En Pau ha tingut una gran idea. Ha aconseguit donar a llum un projecte d'eficiència energètica amb molt bones perspectives econòmiques. Ara només cal trobar els diners suficients per posar-lo en marxa. Però aquell matí, en Pau rep la trucada del banc. Malgrat li diuen que el projecte és bo, la seva empresa és encara massa jove. Desconcertat, decideix trucar a en Lluís, qui també va tenir fa temps problemes amb els bancs. És en Lluís qui li parla d'e-Crowd. El seu projecte és perfecte i compleix amb tots els requisits necessaris. No hi ha temps a perdre. En Pau es connecta al web d'e-Crowd i els envia un mail on explica els diners que necessita i que el seu és un projecte respectuós amb la societat i el medi ambient. A e-Crowd no són més barats que els bancs, però tampoc no el demanen contractar tot tipus de productes i d'assegurances. A més, també podrà convidar tots els seus coneguts a que s'impliquin a tirar endavant la seva idea. En Pau envia tota la documentació, aprofita per fer un cop d'ull al web i descobreix que a e-Crowd també es posen del costat d'aquelles comunitats de propietaris que busquen millorar l'eficiència dels seus edificis. En menys d'una setmana, en Pau rep bones notícies. El seu projecte es penja a la plataforma i en només un mes i mig, gràcies a les aportacions d'un munt de particulars, aconsegueix els diners que li calen. A e-Crowd apostem per les bones idees posant-les a disposició dels nostres inversors. Junts aconseguim una societat més justa i respectuosa amb el medi ambient. Coneixe'ns més de prop. A e-Crowd volem caminar amb tu, perquè amb e-Crowd tots hi guanyem, menys els bancs.